Activitat 33 del tema 1, l'àtom, del llibre digital Science Beat, que correspon a l'activitat 4 de la diapositiva 13 del mateix llibre. Ara me demana que busquem informació a la taula periòdica i que calculem les masses d'aquestes quantitats de matèria. Com podem saber quan pesa un mol d'àcid clorhídric? Si en exercicis anteriors ja sabem el que pesa un mol d'àtoms d'hidrogen i un mol d'àtoms de clor, ara el que tindríem que fer és sumar-lo. Com es calcularia? Hem vist que l'hidrogen té un pes atòmic 1. El clor té un pes atòmic de 35,45 o 35,5. Si ho sumem, 35,5, agafem la calculadora, 35,5, 35,5 més 1, en aquest cas és ben fàcil, 36,5. El procediment que farem és el mateix per totes les molècules. 36,5. I l'òxid nitrós, busquem a la taula periòdica el nitrogen que té un pes atòmic de 14, el podem deixar així, i l'oxigen el tenim aquí al costat, 15,99, que el podem arrodonir a 16. Com que n'hi ha dos àtoms de nitrogen i un d'oxigen, el que farem és multiplicar el pes atòmic del nitrogen per 2. És per això que per fer aquest càlcul farem 14 per 2 més 16. És a dir, que el pes molecular serà 44. El pes, per tant, d'un mol de molècules d'òxid nitrós serà de 44 grams. I si ara tenim 9 mols d'etanol? Doncs bé, ara primer tenim que pensar quant pesa un mol d'etanol. Un mol d'etanol tindria que mirar quan pesa el carboni, quan pesa l'hidrogen i quan pesa l'oxigen. L'hidrogen ja hem vist abans que pesa una unitat de massa atòmica. El carboni pesa 12 unitats de massa atòmica i l'oxigen pesa al voltant de 16 unitats de massa atòmica. Si jo vull calcular el total, sabré que en una molècula d'etanol veieu que n'hi ha 2 àtoms de carboni, 6 àtoms d'hidrogen i un àtom d'oxigen. Per això direm que per fer el càlcul haurem de fer que serien 2 per 12 més d'hidrogen hem dit que en tenim 6, 6 per 1 més hem dit que tenim un àtom d'oxigen. Un àtom d'oxigen multiplicat per el que pesa l'oxigen, que hem dit que són 16. Llavors això me dona un total de 46. És a dir, que un mol d'etanol pesa un total de 46 grams. Però la pregunta és de 9 mols. Si tenim 9 mols, el que tenim que fer és multiplicar per 9. Per tant, aquesta quantitat la multipliquem per 9. Llavors ens donarà 414 grams. 414 grams. En el següent apartat, ara ens demana al revés. Ara calcula quants mols de molècules hi ha en aquestes quantitats. En l'aigua. L'aigua primer hem de saber què pesa un mol d'aigua. Si sabem que l'aigua pesa la massa molar de l'aigua, són... De l'hidrogen hem vist que és 1. El pes atòmic de l'hidrogen és 1. Aquí. I de l'oxigen hem vist abans que és 16. Doncs llavors, 2 d'hidrogen i una d'oxigen, i 2 d'hidrogen i una d'oxigen són 16. 16 i 2, 18. És a dir, 18 grams hi ha en un mol. Sí? Per saber la quantitat que tenim, tindríem que fer, farem l'operació aquí a baix, direm que si tinc 108 grams, aquí, 108 grams d'aigua, llavors
Farem un factor de conversió ben fàcil, diguem que 18 grams d'aigua és un mol. Conclusió, si voleu passar de grams a mols, el que heu de fer és dividir per la massa molar. Per això, quan divideixo 108 entre 18 em dona un total de 6. És a dir, que tinc 6 mols. Si ara vull fer el mateix per al dioxigen i per al metà, primer calculo la massa molar de l'oxigen. Massa molar de l'oxigen, hem vist que la massa atòmica de l'oxigen és 16, 16 per 2, 32 grams per mol. Llavors, aquí són 6 mols d'aigua. Llavors, aquí ja ho podem fer directament. 32 grams és un mol. Fixeu-vos com hem fet abans l'operació. Per passar de grams a mols hem dividit per la massa molar. Per tant, fem l'operació i serien 416 entre 32. I ens donaria un total de 13 mols. És a dir que 416 grams representen 13 mols d'oxigen. I per últim, en el metà, hem vist també que l'hidrogen, tornem a repassar, l'hidrogen té un pes atòmic 1 i el carboni té un pes atòmic 12. Llavors, la massa molar serà 4 vegades el pes atòmic de l'hidrogen i una vegada la del carboni, és a dir, 16 grams per mol. Si vull calcular ara quants mols són 64 grams, què hem de fer? Dividir 64 entre 16. Dividim, per tant, 64 entre 16, entre 16. I ens donarà un total de 4. 4 mols. 4 mols.